Can Clos és un barri que es va començar a construir als anys 50. Per tant, és un barri que ha tingut molts problemes, s'han fet moltes millores darrerament, aquests darrers dos anys hi hem intervingut força, però encara queden coses a fer. I ara entomem un nou projecte, que de fet són tres, són tres intervencions en una, en el marc de la llei de barris. El que fem amb aquestes tres intervencions és millorar d'una manera important l'espai públic del barri de Can Clos, millorar les condicions de vida de la gent en un barri que realment ho necessita, que durant alguns anys ha estat abandonat, o a part, en part ha estat abandonat, i que el que hem fet en aquests últims dos, dos anys i el que farem els propers mesos és donar, eh, millorar d'una manera substancial la qualitat de l'espai públic i la qualitat de vida de, dels veïns de, de Can Clos i de la Marina eh, del Port en general.